mono, eh? Que és bonic, així, tot això. Simpàtic, simpàtic, aquest animal. El Jordi està engegant un negoci per vendre rèptils per internet. A veure si veiem com menja. Molt bé, molt bé, molt bé. Amb un amic meu jo tenia l'afició aquesta de les granotes i tal, les tenia a casa meva. I jo pensava, hòstia, a Alemanya i Holanda hi ha molta afició i aquí no hi ha gaire. Trobes quatre granotes en alguna botiga de tant en tant en supermal estat i supercares. És una granota molt xula. Oi que sí? Hòstia, dic, fotem 1.000 euros cada un i comencem i a veure què passa. I sí, sí, vam començar amb el tema de les granotes i està funcionant bastant. I aquestes són la meva gran esperança granotil. Han de ficar ous ja, o sigui, em posaran molts ouets i em faran pare moltes vegades. El Jordi va estudiar publicitat i cinema. Quan va acabar els estudis, va treballar en una agència publicitària durant uns quants anys. Un dia, cansat de tenir caps i horaris, va deixar la feina. És la meva empresa. Ningú em pot dir a l'hora que tinc que anar, a l'hora que tinc que tornar. Sí, tindré més mal de caps, potser. Però tindré la meva llibertat. Jo pregunto, aquesta gent que estan fent el programa aquest d'Efecte Mirall de TV3, podrien inventar un casco amb la càmera o alguna cosa perquè llavors pogués treballar i tenir les dues mans al mateix temps, no? Talla, talla, no, perquè jo no puc, és que tenia que tallar-lo jo el xai. Però, està aguantant la màquina. Però clar, si aguanto la càmera no puc, eh? El David és carnisser i li agrada el seu ofici. Té 33 anys i mai s'ha atrevit a canviar de feina. Aquesta és la meva professió de 17 anys, des dels 16 anys que faig carnisser, però clar, vaig decidir que volia fer un canvi a la meva vida i el vaig fer, no? Me vaig a fer de comercial per Vodafone Empreses. Ah, molt bé. Mira. Quina diferència, no? De sí, filla, ja tinc ganes d'anar ben guapo. Aquest és el d'ara, eh? Aquest és el David d'ara, ja està. Ara sóc el senyor David i allà el David al carnisser. Estas son las vistas que hay desde mi oficina. Por este lado se ve el mar. Y por este otro la ciudad y la montaña. Aquí son una pasada. Yo creo que es lo mejor de este lugar. La Sònia és de Valladolid. Fins ara treballava a Madrid. Ara ha acceptat una oferta de feina a Barcelona. El canvi li comportarà una important millora econòmica. Yo tengo 28 años, no tengo familia en Madrid, no tengo hipoteca, no tengo novio, así que me parecía una oportunidad, me parecía absurdo desperdiciar esta oportunidad. Una va de mí, ¿no?, que yo estaría dando un ordenador, que no tinc ni idea, bueno, que no tenía ni idea, perquè ara ja, bueno, un professional ja, un jacker. Us presento la meva pistola de silicona. Provisionalment, el Jordi i el seu soci han iniciat el negoci de granotes en uns baixos propietat dels pares del Jordi. Mentrestant, busquen local per instal·lar-s'hi definitivament. Veieu, veieu, això és suor, suor. Així és com jo guanyo les garrofes, així. Suant, suant. No com aquest, mira, aquest amb el plomero. Mira, amb el plomero, eh? Amb el plomero. Menudo canvi, eh? Ara és quan ja m'estic donant compte del canvi realment que he fet. Ai, fins ara una mica anava de pardillo. No sabia com bellugar-me en aquest món, i és dur, eh? El món del comercial és dur, eh? Hem quedat amb un tio que ensenyarà un local, que aquest segur que ens encantarà, però no podrem pagar-lo. O sigui, com si res. És tremendo, perquè ara se n'anaven a portar a veure un local que de fet ja havíem vist per una altra agència. Més que l'altra agència es demanaven 700 euros i aquest ens estan demanant 1.300. És que són xungos aquests tios de les immobiliàries, eh? És que ara entenc per què es diuen immobiliàries. És que de cada cosa que et diuen et deixen immòbil. Però no m'havies dit una altra cosa? És del pitjor, en sèrio. És una ciutat molt bonita. Merece la pena visitar-la. Fa un parell de setmanes que la Sònia ha arribat a Barcelona. Passa moltes hores sola. De moment no ha fet amics i la soledat comença a afectar-la. Hay que revisar el hotel y por ahora todavía no he encontrado casa. Y esa es la parte más deprimente del día, cuando tengo que volver al hotel. Porque no lo siento como mi casa. Estic una mica desanimat ara, amb la de la feina. No acabo de trobar-li el què. Però bueno, suposo que va a temporades, no, ara? Ara estic passant una temporada una mica difícil, eh? Yo tampoco nunca en mi vida me imaginé
vivir en otra ciudad como un inmigrante, porque ahora eso es lo que soy, soy un inmigrante. El Roberto va arribar de Mèxic fa 3 anys. Mira, ¿qué tal? Yeah. Me acabo de encontrar otra vez a mi amigo del trabajo, a Joaquim. Y justamente vamos al trabajo los dos ahora. Viu a Barcelona i vol ser actor, però de moment treballa com a cambrer en un restaurant. Fa poc que ha aconseguit regularitzar la seva situació. Me gustaría cambiar todas estas mamadas de cuestiones de papeles y contratos y que si tú quieres vivir en otra ciudad o X cosas, si tú quieres estar en un sitio, pues ve y písalo. Qué pesadilla. Me estoy muy cansada. A veces las cosas mejoran. En el trabajo encuentro una casa y me empiezo a tranquilizar un poco. Son las 3:30 más o menos en la madrugada. Y cansado. Pero también siempre que salgo de currar, salgo contento porque sé que me gané el día. Me he tenido que salir de trabajo porque no puedo trabajar. Yo no me la voy a pasar, eso lo tengo clarísimo. Yo no me la voy a pasar todo amargado en el puto trabajo, ¿no? No, güey. Es que se me hace eterno, o sea, para mí es una tortura. Me la voy a pasar bien, ¿sabes? O sea, poniendo platos, poniendo cafés, poniendo chupitos, poniendo postres, lo que quieras. Pero no me voy a agobiar con eso. No sé qué hacer. Solo quiero que llegue el fin de semana y olvidarme de esto. Es que yo me he venido aquí por un trabajo y como el trabajo no me vaya bien, pues ¿qué tengo? El trabajo es el trabajo, pero yo creo que la diferencia está en cómo te lo tomas. Després de molts mesos buscant local, el Jordi n'ha trobat un que s'adequa a les seves necessitats. Aquest moment d'encendre el llum és molt maco, perquè simbolitza el moment en què tot comença, no? En un lloc que està en la foscor, en el que no hi ha res, i llavors tot engega, no? Arriba la corrent, s'encén la llum i tot comença. Avui us tinc que confessar una cosa, ja veureu quin secret. Novament he tornat a el que és la meva professió de tota la vida. Ha estat una experiència enriquidora, el de fer de comercial, però m'he adonat que no era el meu. I bueno, sempre has d'estar temps per rectificar, o bueno, o he tingut el dret de provar-ho. Quants vols, Amparo? Espera, hijo, que estoy aquí. ¿Cuántos quieres, hija? Es una nueva ciudad, un nuevo entorno, un nuevo idioma, pero yo espero que cuando pasen unos meses, un año, pues me encuentre allí fenomenal y vamos, hasta vaya a ver al Barça, al Camp Nou. Y eso que soy madridista. Pero bueno, que no salga de aquí.